En un año tendrían que haber arreglado lo que vosotros no heu fet en 20 años. ¿Es así? O sea, la lista de mancances que vostè relata es la lista de mancances que deixa el govern del Partit Popular. Y nosotros estem treballant a la carrera per arreglar-ho. Pero vindre así, un any després, y plantejar una serie de cosas que son el vostre desgavell, claro, es una mica, qué vol que le diga, sorprenent, sorprenent. Pero ¿sabe qué le digo? Que buena parte de les seves propostes les anem a votar a favor, porque efectivamente estem d'acord en els problemes que vostès han detectat, perquè els coneixen molt bé, perquè els han deixat vostès, perquè els han deixat vostès, i volem solucions. I bona part de les seues propostes són les solucions que ja s'estan duent a terme per la Conselleria de Sanitat. Així és que, llegint les seues propostes de resolució, uno podria pensar que vostès són un grup de recolzament al govern. Sí, senyor? Claro. Sí, sí, claro. Perquè estan plantejant coses que nosaltres estem fent. Estem fent ja, estan en marxa. Que vosaltres deixareu. Clar, i és així, este matí el senyor Zaplana. El mapa sanitari que vostè reclamaven. Clar que sí, anem a fer el mapa sanitari. Evidentment, perquè feia falta i vosaltres no el fèieu. No el fèieu. Estava per fer. O l'Arnau. És que l'Arnau està com està per un any? És que la situació de l'Arnau ha vingut per este any? O són molts anys de deixadesa, de mirar cap a un altre costat i no saber què fer en l'Arnau? Eh? Quina és la realitat? I la fe? La fe de Campanar? Una i altra vegada s'hi pregunten, què aneu a fer en la fe de Campanar? Quan ho sàpiga, ja li contestarem, dia al secretari autonòmic, ahir, en la comissió, que jo veia per la tele. Sí, nosaltres ja tenim resposta. Ja tenim resposta a aquesta pregunta. En un any. Vosaltres en quatre no. Aquesta és la diferència. Treballar per a les persones sí. Per a la sanitat pública sí. Per recuperar-la. Per revertir tot el mal que vosaltres heu fet. I tot això en un any. Més coses. Les unitats de tractament de dolor. Sí, anem a votar favorablement la seva proposta. Perquè sí, perquè volem equilibrar l'equitat en l'accés. Ens pareix molt bé, és el que estem fent. La micropigmentació mamària està en marxa. L'abordatge psicològic des del moment de diagnòstic de tot tipus de tumors, no solament el de mama, en marxa. Estem treballant perquè es faci. Evidentment que sí, perquè és necessari. Clar que sí. La petició, això m'agrada molt, del canvi de normativa per a triar els seus directius. Vosaltres, que aprovareu la normativa, ara que ja no esteu en el govern, no vos agrada la normativa vostra i mos demaneu canviar-la. Doncs sí, anem a votar a favor, perquè efectivament la vostra normativa no era correcta. No era correcta. I nosaltres volem canviar-la. Anem a votar a favor, per supost que sí. Sí, perquè així ja s'ha acabat el tongo, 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 que és fill d'eixa normativa. Perquè nosaltres apostem per la transparència, per valorar l'experiència, la professionalitat i la capacitat de gestió. I el que volem és que els perfils de llocs de treball que estiguen fets abans vinculen en les convocatòries, com es fa en les RPTs. I en quant als nomenaments de conselleria, tema que me'n li agrada a algun diputat, veritat? Bé, per què demanen a soles una comissió de seguiment d'aquest any? Si vostès han portat 20, nomenant i nomenant. Sí, anem a veure tots aquests anys, aquests nomenaments. Un any és molt poquet. Anem a escarbar un poquet en el que n'hi ha abans. Ai, potser això no els agrada tant. Vaja, doncs bé, tampoc té molt de sentit una cosa que ja està així aprovada, tornar-la a presentar com a proposta de resolució. La veritat, no té molt de sentit. Però bé, ahí estem. Què més? Salut mental. Sí, per favor, no facin demagògia ni això. Saben perfectament que és necessari una atenció des d'una perspectiva integral i integral.
integrada. I això és el que anem a fer. Quan presentem l'estratègia de salut mental, que veig que ja està vostè convidat. Molt bé, estupendo, allà ho veurem. Enfermera escolar en centres d'educació especial, si està en marxa, estan en la jornada escolar sencera, estan ahir en la jornada escolar sencera. Però bé, què estem fent nosaltres? Complir la legalitat, perquè el mandat vostès també el tenien. La legalitat és la mateixa i vostès no ho estaven complint. I nosaltres sí que ho estem complint. Aquesta és una gran diferència en quant a la legalitat, en quant al compromís en la ciutadania, en millorar els serveis. Un nou pla oncològic també està en marxa. Votarem a favor, per suposar que sí. Estem treballant en el nou pla oncològic. Les unitats d'hospitalització a domicili, per descomptat que cal revisar el que vostès van deixar, per suposat que cal millorar el que vostès van deixar, per a garantir l'equitat en l'accés i les substitucions en cas d'absentisme de llarga durada, per descomptat. És que vostès no ho feien i per això ho demanen ara. Ah, i això és la qüestió. També es treballa per a reduir les llistes d'espera des de l'autoconcert i no des de l'autonegociet. Es treballa des de la transparència, es convoquen les places i també tot des de la participació ciutadana. Efectivament, ara n'hi ha participació. Ara sí, en els acords de gestió, 9.000 persones han participat, per exemple. Augmentar infermers i auxiliars en les residències, totalment d'acord. Evidentment que fa falta, anem a votar a favor, perquè cal millorar aquesta atenció. Que els tècnics de salut pública tinguin vehicle per a realitzar les inspeccions, per descomptat. No és que tinguin que tindre vehicle, no, és que tenen que recuperar el vehicle, perquè abans el tenien i vosaltres els deixeu el seu vehicle per a fer el seu treball. Vosaltres. Recuperar-lo? Per suposat que sí. Que les inversions previstes es complisquen, les inversions pressupostàries? Evidentment. Evidentment que es tenen que complir. Quantes vegades han aparegut en els pressupostos en aquests 20 anys obres que després no s'ha executat ni un 1%? Que finalitzi la seva intervenció, senyoria. En definitiva, de les seues propostes, anem a votar 10 a favor. Cosa que per a vostè deu ser una cosa totalment sorprenent, perquè no era el que feien. La sanitat pública que vostès van deixar, és cert que no s'arregla solament en un any. Això ho sabem. Perquè, clar, és que això no és el Camer Rouge en Camboya l'any 0, eh? Això és un estat de dret, en una normativa, la que deixaren vostès, en unes circumstàncies que deixaren vostès, en un deute que deixaren vostès, en uns serveis premiant empreses privades a costa de la sanitat pública que deixaren vostès. Tot això, en un any, no ho podem arreglar. I la gent, és veritat, que critica perquè té pressa. Però sap per què té pressa? Perquè arreglem de seguida tot el mal que vostès han deixat en la sanitat pública valenciana. Per això té pressa. I estem treballant molt. I vostè vol que anem més ràpid? Però sap què li dic? Que ho intentarem. Treballarem més, tot el que puguem. És el que estem fent. Perquè està tot per fer. Tot per arreglar. Perquè així el que passava és que se mirava cap a un altre costat. Se mirava cap a un altre costat quan moltes empreses privades el que feien era beneficiar-se dels diners públics i fer negoci en la nostra sanitat i en la nostra salut. I això, sap què li dic? Que així s'ha acabat. Ni negoci, ni xarxa clientelar, ni bolsín, ni amiguisme, ni res de res. Una sanitat pública al servei de la ciutadania. I sí, sap què li dic? Que quan la legislatura acabe, jo li assegure que bona part dels problemes que vostès han creat estaran resolts. Però estic convençuda de que vostès no seran capaços de reconèixer-lo. Perquè venen així a fer oposició, a dir moltes mentides i a qüestionar moltes coses que són inqüestionables, com és el bon treball que s'està fent per a recuperar aquesta sanitat pública per a tots els valencians. Perquè sí, el senyor Zaplana me mira, una qüestió, aquests titulars que vostè ha tret són conseqüència de lo que s'hem trobat i són els mateixos titulars que n'hi havien abans. Una i altra vegada. Són els titulars que genera una sanitat abandonada durant més de 20 anys. Abandonada. Sí, ara treballem molt dur
molt dur de manera constructiva. I per això jo sí que li demanaria que se repensara aquestes transaccionals, perquè si de veritat vol fer una oposició constructiva, n'hi ha que treballar per a millorar aquesta sanitat en la que jo sí que crec, la pública, no la privada, la pública, la que necessiten els ciutadans i per la que han votat. Gràcies. Gràcies, senyora Navarro.